Bé, bon dia a tothom. Nens, nenes, mestres, companys, benvinguts a aquesta primera edició dels Premis Consciència Digital de la Fundació Jara Barceló. Estem molt contents d'estar aquí amb vosaltres i volíem donar les gràcies al Centre de Lectura per l'acompanyament que ens fan sempre i també a tot l'equip de la Fundació Jara Barceló i també al jurat que tenim avui aquí amb nosaltres, que ens acompanya, començant per la Núria Manzanares, que és psiquiatra infantojuvenil i coordinadora de la Unitat de Referència a Psiquiatria Infantojuvenil, aquí de Reus, i també la Francesca Sagarra, directora del Centre de Recursos Pedagògics de Reus i Baix Camp. Gràcies a totes dues per ser aquí amb nosaltres i també gràcies a la Carmen Cabestany, que és la directora, és professora i presidenta de l'associació No a l'Acoso Escolar, que també ha estat membre del jurat però que avui no ha pogut venir. Molt bé, doncs bé, mireu, molt breument explicar el perquè d'aquests premis. En el món, no, hi ha hagut molts canvis que han representat un abans i un després a la vida de les persones, no? N'hi ha hagut moltíssims, no? Hi ha hagut els trens, no? Els primers trens quan van començar, els llibres, la invenció del llibre, no? I avui us voldria parlar com de dos invents que van canviar la història de la vida de les persones i que s'han afrontat de manera diferent, no? Un invent va ser el cotxe, no? El cotxe és un invent relativament recent. Abans les persones anaven a peu, a cavall, amb carros, després, fins que va arribar el cotxe. Quan es va inventar el cotxe, la indústria, els que fabricaven els cotxes, van fer unes proves, van fer uns estudis i van veure que conduir cotxes abans de certa edat era molt perillós. No? Sabeu a quina hora, a quina edat es pot conduir cotxes? Ho sabeu, no? Els 18, molt bé. Doncs aquests senyors, els fabricants, se van donar compte que si donaven un cotxe a persones de menys de 18 anys, doncs era molt perillós, doncs, perquè podien tenir accidents, podien atropellar altres persones, no? Com que no hi havia prou capacitats en la persona per fer servir aquesta eina. Val? Llavors, en aquest sentit, aquesta indústria va ser responsable amb aquests productes, va dir, doncs, nosaltres fabriquem cotxes, els venem, els fem segurs i els donem permís perquè els condueixin a persones de més de 18 anys. Molt bé. En canvi, hi ha una altra indústria, que és la indústria del tabac. No? La indústria del tabac, doncs, és una indústria que fabrica producte, que són cigarrets, que es fumen, i bueno, hi ha persones que els agraden, no? I és un producte que genera certa addicció. No? Llavors, aquesta indústria, no només des del seu naixement no va fixar-se a partir de quina edat les persones podien consumir aquest producte de manera conscient, sinó que a més va negar durant anys i anys els efectes que aquests productes tenien en la salut de les persones. Llavors, bueno, va costar molts judicis, va costar moltes protestes perquè les persones demostressin que els efectes d'aquests productes eren dolents per la salut, causaven malalties, i també perquè els governs prohibissin la venda de tabac a persones de menys de, en aquest cas, 18 anys també, no? Fixeu-vos aquesta indústria que ja porta molts anys, ara mateix ha tret un producte que busca una altra vegada saltar-se aquestes normes, no? Ha tret un producte que són els vapejadors, no? I que el que fan és bueno, pues, ensenyen a fumar i que és un producte que el volen vendre a nens i nenes de 10 anys, val? I a nens i nenes de 10 anys que se'ls compren o els hi regalen, no? Llavors, fixeu-vos, no, aquests dos models, no, d'indústria. Una responsable, una preocupada per les persones, no, perquè no es facin mal, i una altra que tant li fa. Val? Molt bé, doncs avui estem aquí per el tema de la consciència digital. No? I què és això, la consciència digital? Doncs bé, la consciència digital són els mòbils, són els ordinadors, és internet, no? Són tots aquests dispositius que porten molt pocs anys amb nosaltres. No? De fet, la web existeix des de fa 33 anys només i els telèfons aquests mòbils, que sembla que no podem viure sense ells, no?
tenen menys de 15 anys, no? Fa poquíssim, i encara no se sap els efectes que poden tenir nosaltres. No? Doncs bé, el motiu d'aquests premis és reconèixer que hi ha, aquesta indústria sembla que està triant el camí una mica del tabac, en el sentit de nosaltres triem els productes i ens és una mica igual si aquests productes fan mal a persones o no fa mal. No? Llavors, davant d'això, a nosaltres, a les persones, ens convé protegir-nos a nosaltres mateixos, no? I en aquest cas, aquest rol ens toca als pares, a les mares, als mestres, als governs i a vosaltres també. Per això hem creat aquests premis, i hem creat aquests premis per celebrar les escoles que ja esteu fent una feina molt important en aquest sentit, aquesta feina d'acompanyar els nens, d'ensenyar, de dir, mireu, això és segur, això no ho és, com pots fer servir el mòbil, com has de fer servir l'ordinador, no? Etc, etc. I sense allargar-me més, doncs, donem pas a la presentació dels premiats i a l'entrega dels premis. Molt bé, convoquem doncs, primer a l'Escola Alberic i Casas. Pot pujar el director, el Xavier Torrell, el Quim Galea i la Valèria, sisplau. Endavant. A veure. Hola, hola. Sí. Vinga, nosaltres venim de l'Escola Doctor Alberic i Casas i passo diapositiva. Molt bé. En primer lloc, donar les gràcies a la Fundació pel Premi. Estem molt contents de ser un dels centres premiats. I bueno, jo volia començar la nostra intervenció dient que a les escoles fem moltes coses, no? Però aquesta no la fem bé. És a dir, quan fa uns anys, és el que dèieu, no? Fa només 15 anys que existeixen els dispositius mòbils i a les escoles no fa tants anys, és en fa potser 3, no? Que tenim uns dispositius, o 2, que tenim uns dispositius personals per l'alumnat. No? I ens en vam adonar que no fèiem les coses bé. I dic que no fem les coses bé perquè vam repartir uns dispositius amb un contracte pels nens i per les famílies i vam pensar, no, que repartir un contracte i que les persones el signessin seria fer les coses bé. I no ha sigut així, o no és la realitat del dia a dia. Ens hem trobat doncs, que les famílies moltes vegades no són conscients, els infants no són conscients i nosaltres tampoc som conscients o estem sobre d'aquesta consciència dels alumnes. No? Aprofitant el currículum, vam pensar que seria molt interessant poder fer una mica més i pensar algun tipus d'activitat per començar amb aquestes normes que havíem posat feia un temps, aquest contracte que havíem signat, doncs, a banda de posar lleis i posar normes, treballar una mica pedagògicament aquesta necessitat. No? Llavors, vam pensar com a escola una mena de pla d'escola en el qual poguéssim desenvolupar diferents activitats a diferents nivells. No? Vam pensar, junt amb la col·laboració dels Mossos d'Esquadra, poder fer tallers específics per seguretat a la xarxa. Vam creure que sense la implicació de les famílies això no serviria per res, per tant vam fer tallers per famílies o hem fet tallers per famílies per involucrar-hi les famílies i els infants. I a partir d'aquí hem pensat una sèrie d'accions, i aquí és la que presentarem avui, la de les auditories de dispositius, a fer amb els infants a les escoles. Per tant, vam pensar que ja no és només fer un taller d'un dia, ja no és només fer tallers amb les famílies, enviar-los i circulars, enviar-los la informació i signar aquest tipus de contractes, sinó que necessitem treballar dia a dia amb els infants a l'escola. Quan vam veure que va aparèixer el Premi de Consciència Digital a les escoles, doncs vam pensar que era una oportunitat per donar-nos temps nosaltres per reflexionar-hi. Vam reunir la Comissió Digital del centre, que és una comissió que hi ha molts centres que vetlla per tot el tema de les necessitats digitals de les escoles, i vam encarregar als mestres que hi havia a la Comissió Digital que pensessin en alguna activitat, un, per guanyar el premi, està molt bé guanyar el premi, però dos, perquè ens servís per alguna cosa. És a dir, vam dir, mira, fem el que fem, donem-nos temps ara per pensar algun tipus d'activitat
que ens serveixi per millorar com els alumnes gestionen els seus dispositius al dia a dia. I aquí ve l'activitat de les auditories de dispositius, que a continuació us explicarà breument el Quim. Bueno, bon dia a tothom. Nosaltres vam partir de la idea, l'objectiu principal era preparar els infants per a un ús segur i conscient del món digital. Sí? L'acció seria l'auditoria entre iguals dels dispositius personals de l'alumnat i el punt de partida va ser el repartiment de dispositius d'alumnes de 5è i 6è del Departament d'Educació. Nosaltres vam fer signar, com suposo que la resta d'escoles, una carta de compromís amb les famílies sobre l'ús d'aquest dispositiu. Però ràpidament a la comissió digital ens vam adonar que no s'estava fent un ús correcte d'aquests dispositius. Vam veure que tots els alumnes, no, la majoria ja començaven directament, no, perquè tenen molta habilitat, a canviar-se... Espera que això s'ha passat, no? Va passar directament a canviar tot el que era doncs, el fons de pantalla, el punter, se posaven, bueno, estava tot una mica posat al seu gust, tot i que nosaltres havíem parlat des del principi que era molt important saber que aquest dispositiu no era seu, se l'havia prestat i que s'havia fet un ús correcte. No? Llavors, ràpidament vam pensar en una actuació per poder millorar això, no? I vam decidir doncs, fer una auditoria, que ara després la Valeria explicarà l'activitat, en què va consistir, i nosaltres es vam plantejar un repte. Sí? Tenien un decàleg també on nosaltres donem el que seria doncs, l'ús correcte de tots aquests dispositius. D'acord? Però van haver de passar una auditoria sense previ avís per poder fer-ho. Sí? Nosaltres amb això el que volíem una mica era doncs, treballar dos competències. La primera és, s'acostuma a treballar molt a l'aula, però la novena no, de l'ús responsable dels dispositius no vam veure que no l'havíem encabit en cap acció dins de l'aula. D'acord? Llavors, ara la Valeria us explicarà en què va consistir aquesta activitat de l'auditoria. Al principi, quan ens van donar l'ordinador, també ens van donar un full on explicava com havíem de tractar l'ordinador i doncs fa uns dies ens van ficar per parelles i ens van donar un full més petit on explicava com havia d'estar l'ordinador. I doncs van ficar-ho i doncs la parella explicava com havia d'estar i ho revisàvem. Jo revisava el de la meva parella i la meva parella revisava el meu i després ens intercanviàvem els fulls i miràvem com estava. I doncs el que hem d'aconseguir és que tothom de la nostra classe i tothom de totes les escoles sigui un guru informàtic. Quan vam pensar en l'activitat, vam pensar que havia de ser una mena de repte per poder fer-ho, no? Que fos dins d'una part també lúdica i d'intentar aconseguir doncs, alguna cosa determinada. Llavors, en aquestes 5 sessions que han de fer les auditories, nosaltres el que pretenem a nivell d'escola és que es faci un bon ús dels dispositius, evidentment, però ells, el repte és aconseguir arribar a ser gurus tecnològics. No? Vam dividir tota l'auditoria en 4 nivells i en funció del resultat que tens estàs en un nivell o un altre per intentar aconseguir arribar a l'últim. No? A final de curs vam crear unes xapes, que són les parts que veieu aquí baix, els dibuixos d'aquí baix, i llavors a final de curs els donarem en quin nivell està cadascú. Sí que és veritat que vam veure que el procés, com es deia, no? Al principi doncs no tothom està evidentment en el nivell de guru tecnològic, perquè tothom havia fet certes coses. Però sí que amb les coses que anem treballant a classe, a poc intentarem o que tothom arribi a aquest nivell. Una mica més que res, perquè nosaltres el que pensem és que siguin conscients d'aquest usos de dispositius amb la resta d'activitats que ha explicat el Javi que fem i que així completem una mica tot el grup. I aquest és l'última. Quan arriben
o sigui, cada nivell té unes frases, no? Com aquelles revistes que podien llegir nosaltres quan érem joves que et deien en quin moment estaves de la vida, depèn de què feies, doncs és una mica una gamificació d'això, no? Llavors ells arriben al nivell de guru tecnològic, els diu, han sumat el repte i diu, n'hi ha pocs com tu, aconsegueixes treure el màxim rendiment de les teves eines d'aprenentatge, el respecte i la consciència són els teus valors fonamentals, comparteix-los, expandeix-los i sigues un gran guru tecnològic. No hi ha molts camins, hi ha molts noms pel mateix camí i aquest camí és la consciència. I a partir d'aquí doncs, esperem que doncs, tots arribin al nivell, al màxim nivell, al nivell de guru tecnològic i puguin aconseguir doncs, la xapa de gurus. I això és tot. Moltes gràcies. No baixeu, no baixeu, perdoneu. No baixeu, que procedim al lliurament del premi per part de la Núria. Hola, bones. Bueno, primer, felicitar-vos, però sobretot a la Valèria, per lo valenta, lo bé que t'has expressat. Sé que hi ha feina de molts companys teus darrere, però t'ha tocat a tu donar la cara. No sé si has sigut voluntari o no, però ho has fet superbé. Vale. Ah, sí? Pues mira, encara té més mèrit. Bueno, la veritat és que el projecte que presenteu és molt interessant, és molt innovador, és molt dinàmic, no? Jo crec que feu una tasca en equip molt important, no? A mi m'ha agradat molt la part aquesta d'entre vosaltres mateixos de fer-vos de, no sé, de padrins o d'auditors, com dieu. M'ha faltat una miqueta la part de treballar els riscos més que suposen les noves tecnologies, com ja has comentat, però bueno, la Magda parlava de protegir-vos, no? En general, bueno, que les noves tecnologies estan aquí, però que d'alguna manera hem de protegir-nos. Jo crec que amb el vostre projecte heu treballat molt el tema de la responsabilitat, de protegir-vos a vosaltres, però també de protegir els companys, no? Així que enhorabona. Molt bé, doncs convidem els companys del Col·legi Francès, si us plau, que pugin a presentar el seu projecte. L'Enric Tell, el director, la Bruna Garcia. Endavant. Bon dia a tothom, som del Liceu Francès Internacional de Reus i aquest és el meu company Eric, també director de l'escola, Bruna com a representant de la classe 5è i jo mateixa a l'Ainhoa. En aquest projecte hem parlat de l'impacte que té internet en el medi ambient, com està repartida la xarxa en el món, però l'objectiu sobretot era vetllar per la seguretat dels infants donant eines per protegir la seva identitat personal. Els hem donat eines per ser conscients del seu grau d'exposició davant de les pantalles, com influeix en la seva salut, saber actuar davant de delictes o problemes que s'hi poden trobar en el dia a dia i saber actuar davant d'una situació de ciberbullying que, sobretot des de l'època del Covid, ha anat en augment. Vam començar amb una reflexió sobre per què fem servir internet, a partir de quines aplicacions utilitzen, no? Que per nosaltres hi ha una edat, però la realitat és que utilitzen les aplicacions abans de l'edat que els toca. No? Com alguns heu dit per aquí, Fortnite, Minecraft, no és l'edat que toca i per això ens hem d'avançar i hem d'anar una mica sabent què és el que utilitzen en aquest món per donar-los consciència dels perills que poden tenir i saber com actuar. Va ser un punt molt important, sobretot la primera sessió per conèixer per quines aplicacions es movien i també, sobretot, per crear un espai de confiança perquè ells fossin capaços de compartir experiències, anècdotes, dubtes. Es tractava de que se sentissin que es poden expressar lliurement sense judicis. Era molt important, això. Llavors, en una altra sessió,
El que vam fer va ser passar a un test de la meravellosa plataforma d'internetsegura.cat perquè s'adonessin del seu grau de perill quan fan servir internet. Per exemple, una de les preguntes que sortia al test era doncs, si quan juguen parlen amb persones desconegudes o si utilitzen TikToks amb el compte de la mare, i efectivament sortien molts que sí. A partir d'aquí, posteriorment, cadascú podia veure el tipus de risc en el que es trobava davant d'internet i acabàvem la sessió amb un vídeo de la famosa Elena, que els encanta aquest vídeo perquè reflecteix molt bé la realitat d'avui en dia. No? Fem una foto, la pengem a Instagram i donem moltes dades, més de les que ens pensem, i persones amb males intencions les podrien utilitzar en contra nostra. I anem a un pas més enllà. Què passa amb aquestes dades que donem de manera inconscient? Doncs hi ha diferents perills, entre ells la suplantació d'identitat, robatoris econòmics i que facin un mal ús dels aparells electrònics. Llavors, sobretot, també jugàvem amb les imatges, no? Que fossin per ells impactants, però que a la vegada reflecteixin una realitat que pot ser molt propera a ells. Llavors, perquè ells puguin conèixer els delictes que cometen les persones amb males intencions, doncs jugàvem a uns jocs en els que ells havien de reconèixer el delicte que es podia cometre a internet, de què tractava i saber com actuar, trobar-hi una solució i saber enfrontar-se a la realitat. Un dels problemes, com he dit anteriorment, que s'han incrementat molt és el ciberbullying. És molt important que sàpiguen què han de fer, tant si li fan a un mateix o li fan a una altra persona. I és que conèixer casos reals, com surt vídeos a la plataforma Infocar, casos d'influencers que els han fet bullying o ciberbullying, els fa donar compte de que existeix, que és real, que els pot passar i què han de fer davant d'això, no? Doncs captura de pantalla, trencar la cadena, avisar els adults és clau per aturar-ho. Està molt bé la teoria, però han de ser molt conscients de com posar-ho a la pràctica. També hem jugat a altres jocs com Memories o jocs de cibernauta per identificar les accions que poden fer, identificar les que són bones per la seva salut i a la vegada per protegir-se. En aquests jocs surt també un paper molt important que és el de les famílies, és que les famílies han d'estar acompanyant els alumnes. Llavors, per aquest motiu, al final d'aquest projecte, la fase final era la intervenció dels Mossos d'Esquadra, que a continuació explicarà el meu company Eric. Moltes gràcies a Noa, moltes gràcies a tothom. Aquí el que és molt important és que el nostre projecte era sobretot sobre un tema de prevenció. És veritat que tot el que és l'ús, diguéssim, de l'eina informàtica ho treballem amb totes les classes, però volíem posar un èmfasi sobre la prevenció i tot el risc que podrien haver a utilitzar aquestes eines. Sabem molt bé que d'avui en dia, i a més amb el món futur i on vist amb la pandèmia, és una eina que l'utilitzarem i no pararem d'utilitzar-la, però la hem d'utilitzar amb precaució, tinguem tota la consciència del risc. És veritat que ara no ha treballat tot aquest tema a cinquè amb els alumnes i nosaltres volíem obrir-lo, ja també han vingut doncs, els Mossos d'Esquadra per treballar amb ells en una part més legal i després també ho hem obert amb les famílies per construir tota una aliança educativa perquè treballem tots a la una i tots en el mateix sentit. I això és molt important perquè és tota la dinàmica de l'escola primària, no només és cinquè, que hem posat un èmfasi sobre cinquè, però són activitats i una, diguéssim, una consciència que ja comença més aviat millor. No és perquè parlem de ciberbullying o perquè parlem, per exemple, d'assetjament, que ara tenim el problema, és si fem tot el sistema de prevenció ens permet de reaccionar, tinc la paraula en francès, més ràpid i també podem ajudar millor també les famílies. Ah, sí, perdona. I doncs tot això són els temes doncs, que hem parlat sobretot amb les famílies i amb els tallers que nosaltres diguem de Café Parent, que és un taller que ho podem fer a l'escola, que ho fem a l'escola, de manera molt convivial i també poden compartir experiències i també prendre la consciència, si agafem l'exemple de les redes socials, és saber molt bé que hi ha una edat que la poden utilitzar, per exemple, a partir dels 13 anys, però esperem o no esperem. És sobretot tota aquesta dinàmica més potser acompanyament educatiu, psicoeducatiu, que ens interessa molt i és el que diguem nosaltres, que és l'aliança educativa. I ara deixo la paraula a la Bruna, que explicarà la seva experiència.
Hola, sóc la Bruna i avui explicaré la meva experiència fent aquest treball sobre internet. Internet és una xarxa enorme i hem de vigilar amb els perills. Per exemple, jo abans tenia la contrasenya poc segura i quan vam fer aquest treball la vaig posar més llarga amb majúscules, símbols i números. També sabem que hem d'anar en compte quan juguem perquè ens hem de posar un nom inventat i si ens pregunten dades personals hem de bloquejar i sortir de la partida. I si alguna vegada ens fan ciberbullying, farem captura de pantalla i avisarem els adults perquè ens ajudin. I també quan els adults pengin una foto a les xarxes socials, els diem que s'ho pensin dues vegades. Gràcies per escoltar-me. I fins aquí el nostre projecte. Com sempre dic, tinc la professió més bonica per donar eines als nostres cibernautes, als nostres alumnes, perquè facin d'aquest món un món millor, un món digital, conscient, saludable i segur. Per això també donem les gràcies a la Fundació Jara Barceló per donar la importància que es mereix amb aquest projecte. Gràcies a tots. A vosaltres. Molt bé, doncs. Procedirà el lliurament del premi la Francesca Segarra, endavant. Hola, gràcies per l'oportunitat, Magda. Bé, jo us volia felicitar, començaré pels profes perquè és més curt, i és que heu fet una molt bona feina. M'ha agradat molt que ho lliguéssiu, has parlat tu de psicoeducació. De vegades quan parlem del món digital és tan nou que el veiem com una cosa a banda del que hem fet fins ara i hauríem d'aplicar tots els principis que hem estat aplicant fins ara perquè realment no n'hi ha prou en fer les coses, ja n'estem convençuts, la neurociència ens ho ha demostrat, que a més de fer les coses les hem de pensar i repensar i penso que aquesta és la feina que heu ajudat a fer als vostres alumnes de manera especial els alumnes de cinquè. I ara abans d'adreçar-me a tu i a tots els teus companys que t'han vingut a acompanyar, m'agradaria dir-te, tu has passat bé fent això o t'ha agafat por? No, tu has passat bé, és a dir, que paga la pena conèixer l'enemic per saber com enfrontar-s'hi, oi que sí? Podria ser un bon lema que diguéssim els, quan anem a fer aquestes xerrades pels centres de que és veritat que internet és una porta oberta al món que pot entrar qualsevol cosa, però què ens ha de pesar més, la por o les eines i recursos que t'han donat? Les eines. Les eines, no? Estaríem d'acord amb això? Doncs bueno, us vull felicitar perquè tenir aquest criteri no és una cosa fàcil i la llibertat només la tenim quan som capaços d'autorregular-nos. Felicitacions per la feina feta. I aquí teniu el vostre premi. Bé, convidem ara els companys del col·legi La Font del Lleó, amb Anna Galera, amb l'Andrea Castellnou i la Clàudia, si us plau, ja podeu pujar. Hola, bon dia. Jo sóc la Nerea, venim del Centre d'Educació Especial La Font del Lleó, d'aquí de Reus. I bueno, nosaltres ens vam presentar al Premi de Consciència Digital a les Escoles amb dos projectes. Ai. Un és l'acció del comunicador dinàmic que implementem a la nostra escola per millorar la comunicació, el llenguatge i l'autonomia en els alumnes. Bueno, perquè quan els donem aquesta eina de comunicació els estem ajudant a millorar la seva ansietat, l'estrès i les conductes que acaben apareixent per aquestes dificultats que tenen en la comunicació. I la següent acció que vam presentar, que és la que us presentarem avui,
és l'entorn digital segur, que us deixo amb l'Anna Galera, que us ho explica a continuació. Hola, bon dia. Bueno, nosaltres quan vam rebre el correu perquè féssim, per si ens volíem sumar en aquest projecte, al principi sincerament el vam descartar perquè pensàvem que nosaltres com a centre d'educació especial ens era complicat dur-ho a terme. Però després parlant-ho amb l'equip vam pensar que nosaltres també ens havíem d'adherir a aquest projecte perquè els nostres nens i nenes de la nostra escola són molt més vulnerables a poder patir un ciberbullying que qualsevol altra persona, no? I també tenen més probabilitat a tenir aquesta addicció a les pantalles per les seves característiques, no? Vam estar buscant informació, vam mirar diferents estudis que demostren doncs, que com un 80% de les persones amb diversitat funcional poden patir ciberbullying. Llavors això sí que ens va alarmar i vam dir ens hi hem de presentar, això ho hem de treballar a l'escola i hem d'aprofitar doncs, per presentar-nos amb aquest projecte. Llavors, clar, és també com ho fem per dur-ho a terme amb nens i nenes, no? Ho vam portar amb les classes de dues classes que són més grans, que són 18 nens de 13 a 18 anys, perquè creiem doncs, que aquests són els que més ho poden patir, que ja es comencen a tenir xarxes socials, es comencen a posar el TikTok, i com explicar-ho perquè ells ho poguessin entendre. Llavors el que vam fer és fer-ho d'una manera molt visual, vam passar vídeos, ho vam fer en diferents sessions, vam passar vídeos on podien veure un assetjament virtual, no? Un ciberbullying, i llavors els hi llançàvem les preguntes, no? O vam debatre doncs, com creieu que se senten aquests nens, què creus que han de fer, no? Preguntes molt senzilletes i llavors activitats senzilles adaptades a les capacitats de cada un, no? Doncs qui ho podia escriure o escriure. També vam treballar molt les emocions mitjançant els pictogrames, com creus que se sent, com creus que se sent l'altra persona, no? I després també els hi vam donar les eines i els hi vam explicar com ho poden detectar, que els hi està passant amb ells o com poden detectar també que els hi està passant amb un company i què és el que han de fer. No? Ho vam estar treballant durant diferents sessions i creiem que ho van entendre i que això estàvem molt contents, no? d'aquesta feina que havíem fet. Després també els vam presentar el tema de les addiccions a les pantalles, no? Perquè també ells, tots en general, passem masses hores al davant de les pantalles i ells encara més perquè moltes vegades el tema de les habilitats socials o de les relacions socials no les tenen i quan surten de l'escola no tenen aquesta part social d'anar a jugar amb els amics o d'anar al parc o d'anar a prendre alguna cosa. I moltes vegades es queden a la casa jugant a la consola o navegant per internet. Llavors també vam fer servir la mateixa dinàmica, vam posar un vídeo on molt senzillet on s'explicava què era l'accés de les pantalles i vam fer servir la mateixa dinàmica, com creus que se sent, també vam preguntar quantes hores doncs, passaven cadascú davant de les pantalles perquè en fossin conscients i ho vam treballar doncs, això igualment, doncs, qui ho podia escriure ho va escriure, qui podia fer en pictogrames ho van fer en pictogrames de manera oral, cadascú adaptat a les seves característiques. I això, doncs, hem presentat aquí unes imatges que ara la Mara i la Clàudia us explicaran com, una miqueta com va ser el procés i quin va ser el producte final, no? Que creiem que gràcies a vosaltres hem treballat una cosa que creiem que és molt important. Aquí comença. Sí? El gran de valor hem treballat l'adhesió a les pantalles i el ciberbullying. Entre tots hem buscat quines coses hem de fer per evitar-lo. La mare diu
que, per exemple, hem de procurar no passar massa temps davant les pantalles i fer altres coses com escoltar música, ballar o jugar a jocs de taula. També hem de saber que si estem a la taula hem de tancar la càmera i que no hem d'enviar mai fotos ni vídeos a desconeguts ni el riu de que ens envien altres. I moltes gràcies, fins aquí la nostra presentació. Moltes gràcies a la Fundació. Gràcies a vosaltres. Lliurarà també el premi la Francesca de Sagarra quan vulguis. Bé, sobretot felicitar-vos perquè us ho haguéssiu repensat, perquè si no ara no haguéssim tingut aquesta oportunitat fantàstica de veure-us aquí. La veritat és que us vull felicitar. Vull felicitar també a aquestes dues alumnes que han vingut a explicar-ho. Mare, jo ja sé que no ens ho has volgut llegir, però tu t'ho vas passar bé treballant tot això? Sí? I vas aprendre moltes coses? Doncs objectiu assolit, no? Sí? Donem per objectiu l'assolit? Molt bé. Bueno, jo us vull felicitar perquè és veritat que les xarxes són una porta oberta al món i sobretot educació especial ens ajuden molt amb moltes eines. La prova és l'altra proposta que vau presentar al comunicador, que és veritat que amb alumnes amb diversitat funcional és una oportunitat tenir aquestes eines que sobredimensionen les seves capacitats més enllà del que podrien de manera natural. Però sí que és cert que per les portes obertes entra de tot. Llavors, gràcies per aquesta feina, gràcies per aquesta reflexió i tal com els he dit als vostres companys d'abans, penso que és molt important no només fer les coses, sinó pensar-les i repensar-les perquè acabin esdevenint eines de llibertat i criteri. Felicitacions. I ara ja sí. Gràcies, companys de la Font del Lleó. Doncs convidem a l'Escola Maria Cortina a presentar el seu projecte. Endavant, com vulgueu. Pugen la Maria Josep Escorriola, la Carol Tricàs i les alumnes Nora Carrera, la Caral Valldubí i la Mireia Puig. Bon dia a tothom. Des de l'Escola Maria Cortina som conscients que les noves tecnologies i les xarxes socials són presents en el nostre dia a dia i que l'alumnat cada cop doncs, les té més integrades, ja sigui en l'àmbit educatiu o inclús en el familiar. Reconeixem que són una eina molt potent, que ens ofereixen grans possibilitats, però que cal aprendre a fer-ne un ús responsable i segur. Per tant, la nostra part és que cal educar i conscienciar el nostre alumnat des de ben petits per minimitzar els possibles riscos i impactes no desitjats que se'n puguin derivar. La Magda, en la seva introducció, parlava de a quina edat és adequat donar no? o un carnet de conduir. L'altre dia, en una conferència del Francisco Villar, també parlaven de a quina edat és possible conduir i a quina edat, en canvi, donem els mòbils o aquestes eines als nostres fills i no tenim clara una resposta. Però com a docents no podem donar l'esquena a l'ús d'aquestes tecnologies. Tenim, jo crec que l'obligació moral de vetllar almenys perquè el nostre alumnat assoleixi les competències necessàries
per fer-ne un ús correcte, un ús bo, un ús possible, i sent molt curosos amb l'utilització de cadascuna de totes, d'acord, les aplicacions que avui en dia tenen al seu abast. Aquest curs a l'Escola Maria Cortina vam decidir que calia treballar, important, des de primer fins a sisè de primària, totes aquestes competències digitals i, evidentment, cadascuna amb el seu ritme. Quan va arribar la proposta de presentar-nos en aquest concurs, l'únic que vam fer és un recull de tota la feina que amb la Carol havíem dissenyat per aquest curs 22-23 amb el nostre alumnat, aprofitant sobretot aquella setmana d'internet segura al febrer on havíem encabit totes aquestes propostes. I us deixo també amb la Carol, que us presentarà aquestes activitats. Va, com us he dit, les hem repartit per cicles, no? Nosaltres hem treballat cicle inicial i les primeres activitats que fèiem amb cicle inicial, l'objectiu que realment volíem era que tinguessin clar actituds correctes, actituds errònies, intentàvem potenciar el diàleg creant-los diferents situacions, que l'alumnat comenci a prendre consciència. Des de ben petits crec que hem de fer una feina exhaustiva amb el nostre alumnat perquè puguin conèixer, perquè puguin valorar, perquè puguin aplicar valors, normes de bon ús de les noves tecnologies, adquirint habilitats per mantenir i per millorar el clima, evidentment, de convivència. Hola, bon dia. Us explicaré la primera activitat que vam plantejar. Es diu Bo i Dolent. La vam plantejar amb els nens de primer i segon de primària, 6-7 anyets. Els hi repartim 6 parells de targetes desordenades i ells les han d'aparellar, buscant l'acció correcta i incorrecta. Com us podeu imaginar, es genera un debat intens entre ells de quina era la correcta, com anaven aparellades, i a més hi han de signar un text. Veieu en la primera, per exemple, seguir jugant o bé compartir estona amb els nostres amics. Entrar en una activitat per majors de 18 anys o bé sortir-ne. Moltes vegades parlem Fortnite, Minecraft, inadequats, però amb ells això els hi hem d'anar recordant des de ben petits. Publicar una fotografia, hem de demanar permís per fer-ho, ens han de demanar permís si volem sortir-hi. O bé, un altre exemple seria, estem jugant i el nostre pare o la nostra mare estan al nostre costat, per què no podem jugar amb ells? Sí, podem jugar tots dos junts al mateix joc. L'activitat següent la vam proposar a cicle mitjà, és a dir, alumnes de tercer i quart de primària. Aquí vam proposar dues activitats diferents, una en grup i l'altra a nivell individual. Veieu les imatges de nivell individual amb els ordinadors. La primera, en grup, es tractava d'un memory, semblant al de primer de primària i segon, però en aquest cas teníem més targetes, 15 parelles de targetes. Cada alumne rep una targeta i ha de buscar dintre dels seus companys la seva parella. Un cop l'ha trobat, han de decidir entre la parella quina és l'acció correcta, quina és l'incorrecta i per què. Un cop fet aquesta activitat, vam fer una següent activitat en els ordinadors. Veieu dues activitats, Ciberaventura a la ciutat i Ciberescuts. Totes dues són jocs digitals en els quals en el primer trobem una ciutat bloquejada per un virus, és molt atractiva, i ells han d'anar superant a nivell individual diferents reptes i preguntes per anar avançant el joc, fins a aconseguir desbloquejar aquesta ciutat. I l'altra, la Ciberescuts, l'altra activitat, també es tracten de petits minijocs que poden fer tant ells a la classe, com van fer amb mi, o bé a casa, amb les seves famílies. Plantegen diverses situacions d'assetjament, de bullying, de contrasenyes, de mail, de diferents situacions on ells han de respondre i han de buscar l'opció correcta. Sobretot el que busquem en aquestes activitats és conscienciar, d'acord? Fer-ne conscient de tot allò que ens podem trobar i què és el que hem de fer. Per últim, ens trobem la xerrada dels Mossos, la realitzem cada any dintre del pla. En aquest cas ens parlaran, veieu que hi ha imatges de, sobretot d'adequació, d'edat, de perills, d'acord? I també
vam realitzar l'activitat de, en aquest cas, es tractava del joc del bon internauta, aquest joc tipus oca, on tenim 40 caselles i on fem diverses preguntes. Ens trobem que podem anar de xarxa en xarxa, que ens trobem troians, virus, antivirus, i també bones accions i preguntes que hem de respondre. D'aquí en sortirà la idea, que es durà a terme a 6è, que serà la realització d'un spot publicitari. I ara tenim a 3 alumnes, la Nora, la Caral i la Mireia, que ens explicaran aquesta part. Els darrers mesos hem estat treballant els alumnes de 6è amb grups de 3, coses positives i negatives sobre l'ús de l'internet segura. Vam començar un dia a classe buscant idees, propostes per fer uns vídeos parlant sobre les coses bones i dolentes sobre l'ús d'internet. Llavors vam fer els vídeos en grup, després els vam editar i al final aquí tenim un resultat que després el que farem és ajuntar tots i ensenyar-los a les altres classes. Ensenyarem els vídeos a altres classes perquè totes les classes de l'escola siguin conscients de l'important que és fer un bon ús d'internet. Us ensenyem un recull de 2 d'aquests vídeos i l'objectiu, que és el que ens queda encara per tancar tot aquest cicle a nivell d'escola, és juntar tots aquests vídeos i, com deien, doncs, que tot l'alumnat de l'escola en pugui veure, gaudir i, evidentment, aprendre en aquest cas. Sí. Espera. Sí, però s'ha de presentar. No pots publicar o enviar fotos. No pots publicar o enviar fotos que surtin altres persones sense el seu consentiment. Quan pengis una fotografia, assegura't que després no te'n puguis empenedir. No et descarreguis cap aplicació que t'enviïn per redes socials o per WhatsApp perquè et poden portar problemes, virus o no poden ser per a la teva edat. Procura de descarregar-te les aplicacions de llocs segurs. Quan veus un influencer per les xarxes socials que fa o diu alguna cosa dolenta, com per exemple insults, continguts no aptes, no has de callar. Has de denunciar-lo a la policia abans de que pugui fer mal als altres. Si algú t'insulta a internet, no t'hi tornis. Digue-ho a un adult. Denúncia-ho. Estàs jugant amb la teva tauleta i la teva germana petita vol jugar amb tu. Què decideixes? Sense dubte, decideixes jugar una bona estona amb la teva germana. Nora, vols jugar amb mi?
que decideixo què faig. Mama, mira com juguem. Molt bé. Som conscients que encara ens queda un gran camí a tots plegats en aquest món de les noves tecnologies, però almenys hem començat i hem posat el nostre primer granet de sorra. Gràcies a la Fundació Jara Barceló també pel vostre granet de sorra i per aquesta iniciativa. Endavant, Núria. Bueno. Felicitar-vos un altre cop a les tres artistes, la Nora, la Caral i la Mireia, ho heu fet genial, al professorat i a tot l'alumnat que hi ha darrere d'aquest projecte. No? Quan vam rebre les propostes, realment totes les feines que heu fet tots eren molt engrescadores, eren sobretot molt útils, no?, de cara a treballar o a conscienciar sobre el risc de les noves tecnologies. Jo crec que el fet o l'aspecte que ens va fer decantar-nos pel vostre treball va ser aquest impacte, no?, que aquest efecte cadena, no?, aquest abast, aquesta franja d'edat que feu, no?, des de primer fins a sisè, que jo crec que fa que realment arribi a qui ha d'arribar. No? No vull deixar de mencionar els spots aquests, que és que em semblen brutals, perquè és la manera, no?, que a vegades es fan publicitats o demanen que fem xerrades, i això jo crec que és la manera que arribi a qui ha d'arribar. Vale? Les noves tecnologies han arribat per quedar-se, i treballar-les d'una manera, no?, consciencial d'alumnat, d'una manera, doncs, segura, d'una manera responsable i de fer un bon ús, és el que esteu aconseguint amb el treball que esteu fent, així que enhorabona. Molt bé, doncs fins aquí aquest lliurament de premis. Moltes gràcies de nou a les escoles que us heu presentat, a les escoles que heu guanyat, a tota la meravellosa feina que esteu fent. Us animem a continuar. No? Diuen que els fabricants d'internet i de tecnologia i de mòbils, no?, estan fent com cada vegada la idea és que siguin més persuasives, no?, aquestes tecnologies. Per tant, nosaltres aquesta feina també ens l'hem d'anar fent per estar al dia. No? I bueno, això, animar-vos, donar-vos les gràcies, també al centre de lectura, al jurat de nou i a l'equip de la Fundació. Fins una altra.